Són alguns dels prop de 120 joves d'entre 12 i 16 anys que aquest estiu han participat als tallers Joves del Gra. Aquest dijous han acomiadat les activitats en una sessió especial que ha servit per mostrar tot allò que han treballat aquest últim mes. Cada un d'ells ha pogut escollir entre 12 itineraris diferents amb un tema en comú, utopia o distopia, sobre el futur que volen. Que és la nostra manera, el nostre projecte de casals d'estiu adreçats a joves d'entre 12 i 16 anys. Pensem que a partir d'aquestes edats ja no podem fer un casal d'estiu tan enfocat al lleure, sinó en un itinerari temàtic. I per tant el que fem és que durant la setmana fan dos tallers, i aquests tallers poden ser arts escèniques, pot ser acrobàcies, pot ser cuina, pot ser ciència, són tallers molt diversos. Les activitats s'han dut a terme a diferents equipaments de la ciutat, com Roca Umbert o el Teatre Auditori. Com a novetat, els participants han sortit del Gra, que és on fins ara es feien aquests itineraris d'estiu. En aquests espais han realitzat activitats ben diverses, com manualitats, percussió, acrobàcies o cuina. Els tallers que abans es feien només al Gra, com que hem augmentat el nombre de places i actualment tenim 130 joves, els fem a tota la ciutat. O sigui, com a novetat estem fent el teatre Auditori, el que són acrobàcies o circ o el tema de videojocs l'estem fent directament aquí a Roca Umbert. Després el tema de cuina també el vam traslladar i l'hem fet en un espai doncs, pròpiament de cuina. El programa d'activitats ha inclòs també l'aprenentatge del català per joves nouvinguts a Granollers.